Molt bé, benvinguts companys. Bé, Hell Fuji Trabuco, famosa sabata, ve de l'antiga Trabuco i molts de vosaltres l'heu fet servir. Aquesta sabata ja s'ha cremat, és una sabata que s'ha reinventat, s'ha refet i s'han fet canvis significatius. Neix la Hell Fuji Trabuco 2. Això és típic amb la gent d'ASICS, que de 6-7 mesos ens van millorant o transformant lleugerament les seves sabates. Quina diferència tindríem o quines diferències tindríem importants? Doncs n'hi ha d'importants no extremadament significatives. Vol dir que el que estigui satisfet amb l'antiga, amb la nova, fliparà. Per què fliparà? Perquè els pocs problemes que podia portar la nova a les zones laterals per aquesta mena de reforços, a la nova ja desapareixen. És una sabata que tota la zona de puntera és completament neta i això vol dir que quan sortim i el nostre peu dilata no troba cap element que la molesti. De fet, la zona de flexió de la nostra sabata, d'acord? No hi té cap reforç. Això vol dir que el peu ocupa tota la part frontal de la sabata, tant amb baixada, frenant perquè ens entenguem, com amb arrencada, sortint, de manera que no ens trobarem cap costura que ens molesti. Per l'altre, són les dues sabates idèntiques. Estem parlant de la mateix taco, la mateixa composició, la mateixa amortiguació, amb Hell, el mateix tipus de reforç a la part de taló. Estem parlant dels mateixos materials, molt transpirables, una sabata hiperprovada. Hell Fuji Trabuco 2, nova, novetat, interessant, solucions a la part de puntera. Tots aquells de peu ample, amb aquesta nova Trabuco, se us ha acabat sabata, diríem, que us apreta, d'acord? Tema solucionat. Hell Fuji Trabuco 2, aquí la teniu.